Vols millorar el teu edifici? Ara pots! L'Ajuntament de Gandia i la Conselleria d'Habitatge t'ajuden a fer-ho. Pots beneficiar-te de les subvencions públiques en matèria de rehabilitació, accessibilitat, eficiència energètica i conservació del teu immoble. Per a obtenir aquestes ajudes és necessari tindre registrat a la Conselleria d'Habitatge l'informe d'avaluació de l'edifici fet per tècnics habilitats. Per a més informació i perquè puguem orientar-te amb el procés, telefona al 96 295 96 88 o visita el web habitatge.gandia.org. Treballem per tu. Oficina d'Habitatge de l'Ajuntament de Gandia.